per venir. Des de la Crida per Valls CUP vam considerar... Em sentiu bé? Vam considerar interessant fer una xerrada del tipus de bat obert, que per això hem ficat les cadires en cercle, que és la forma que ens sentim així més còmodes per parlar, per intentar exposar de forma clara el model de municipalisme que segueix la CUP. Nosaltres no creiem que la política hagi d'estar en mans d'uns quants personatges que consideren que estan professionalitzats per fer-ho, sinó que creiem que tothom, des de la seva posició i des dels seus coneixements, té prou capacitat i enteniment per poder participar a la presa de decisions col·lectives que ens afecten a totes. Per nosaltres, les institucions que tenim i la democràcia representativa amb la qual opera són un escull per la participació de la gent a la política. Perquè per nosaltres la política va molt més enllà del que puguem fer o deixar de fer dintre d'una institució, tant si som oposició com si estem governant. Per nosaltres participar d'una associació de veïns, d'un AMPA, d'una escola o crear un grup de dones, una plataforma d'afectats per les hipoteques, per exemple, són maneres de fer política. És empoderar-se de les nostres vides i actuar per canviar les coses. No quedar-se de mera espectadora esperant que els representants institucionals ens solucionin els problemes. Per parlar de tot això ens va semblar interessant fer una mica d'introducció amb dos ponents molt propers i alhora molt ficats en política institucional. La Lourdes Quintero va ser regidora al nostre Ajuntament la passada legislatura i treballa molt activament des de la seva militància a tots els temes relacionats amb participació ciutadana dins de les institucions i de l'apoderament de les persones en política. I el Jordi Martí, que des de les darreres municipals és regidor a l'Ajuntament de Tarragona i també participa en diversos col·lectius en moviments socials. Creiem que tots dos es complementen bé i poden donar-nos una idea força aproximada que és per la CUP que entén per municipalisme. I li passo la paraula al Jordi, com sembla que comences tu? Sembla que sí. Bueno, vaig a fer una cosa molt rara, que és explicar una genealogia, és a dir, allò que hi havia abans de, que mai no va existir. És a dir, que estic més que segur que ningú que va posar en pràctica bona part de les coses que tant la CUP com altres propostes municipalistes als Països Catalans en aquest moment i altres llocs del món quan se va posar en pràctica no va, diguéssim, buscar la referencialitat que jo vaig explicar ara, amb la qual cosa vaig fer una trampa terrible, però com que l'explico suposo que entendreu que no vaig enredar ningú, sinó senzillament el que vaig a fer és, a partir d'allò que hi ha i allò que ha anat passant, explicar unes referencialitats que s'han donat a altres llocs i que, insisteixo, no són les que han portat allò que tenim, però m'atreveixo a preguntar si algú és capaç de dir que allò que tenim dona sortit. És a dir, quina genealogia política ha portat a allò que tenim. Jo no m'atreveixo a fer-ho perquè realment penso que no hi ha res anterior amb què s'hagi inspirat l'actualitat per tal d'acabar construint aquest moviment municipalista que avui tenim als Països Catalans i altres llocs del món i que evidentment ha anat construint-se a si mateix a partir d'experiències, però no hi ha hagut una teoria que hagi portat precisament a que això fos així. Tot i que, evidentment, podem utilitzar molts dibuixets i moltes referències simbòliques i tot el que vulguem, però analitzem a fons les coses i veurem com realment no tenim una genealogia clara d'allò que som i, per tant, com que no la tenim, vaig a inventar-me-la. Inventar-me-la, evidentment, amb una referencialitat que evidentment, que no és, diguéssim, gratuïta, és a dir, no vaig a explicar una cosa que no tingui res a veure amb allò que hi ha. Precisament vaig explicar una cosa que té tot a veure amb allò que hi ha. Però sí que és veritat que quan va començar a construir cada una de les CUP, i aquí hi sou actors i, de primera línia, bé, si després al debat n'hi parlem, no crec que ningú es posés a dir sí, anem a fer això tal com deia Murray Bookchin, per exemple, no? Doncs com que penso que això no és així, però crec que és interessant veure que allò que es fa s'ha fet abans a altres llocs, ha tingut un cert desenvolupament i ha arribat a unes formes determinades que evidentment cap d'elles pot ser traslladada aquí, però que clarament és coincident amb moltes de les coses que estem fent i també no coincident amb d'altres, està clar. Bé, vaig a parlar de la historieta d'un senyor que es deia
tal com he dit, Murray Bookchin, i que, perquè el tingueu una mica referencialitat, sabeu cada vegada que Iniciativa per Catalunya en diu ecologia social, o cada vegada que parlen de que són iniciativa verds i posen aquesta ve baixa darrere d'iniciativa, doncs aquestes paraules, com a tals, incloses dintre de l'esquerra, no venen de ningú més que d'aquest senyor que als Estats Units, als anys 50, va començar a desenvolupar un projecte ideològic i real a partir d'una sèrie de dissidències, és a dir, d'un enfrontament amb uns pensaments que existien i que a ell no el convencien i que ell pensava que s'havien de transformar. Una mica més enrere. Als anys 30 del segle XX, aquest senyor que es deia Murray Bookchin, i del qual no tenim cap foto aquí, i això també està bé, perquè quan s'acabi la xerrada ningú se'n recordarà del nom, i per tant la genealogia s'efondrà i desapareixerà, i tothom sabrà que hi havia alguna cosa, però que tampoc no cal saber-ho massa. Doncs, als anys 30, Murray Bookchin, que era un senyor que venia del marxisme més ortodox, va començar a fer una crítica bastant dura al marxisme escrit i al marxisme teòric a partir d'un fet que ell posava damunt la taula, que era que com podia ser que el marxisme com a tal i els diferents corrents que el seguien no incluïen en cap moment una cosa tan clara com ell defensava en aquell moment, als anys 30, finals dels 30 del segle XX, com era l'ecologia. És a dir, la defensa d'allò natural, perquè no tot podia convertir-se precisament en producció o estar supeditat a la producció. Com que ell això no ho trobava a cap dels textos que anava llegint ni de les teories, va fer una sèrie de preguntes al Partit Comunista Nord-Americà i va ser expulsat, per sort, perquè el ser expulsat va començar a, diguéssim, a construir precisament aquestes idees fora, diguéssim, d'una organització que l'hagués, diguéssim, dirigit o l'hagués situat dient pues això no es tracta, pues perquè no es tracta i no passa res. Per tant, va trencar aquesta línia ideològica i ell va pensar, ja que soc d'esquerra, revolucionari i no sé què més, em vaig al costat d'aquests altres amics que tinc aquí, que són la gent de la IBB, que és el gran sindicat anarcosindicalista nord-americà, i vaig, perquè aquests sí que tenien grans geògrafs al segle XIX, que eren els reclus i altres anarquistes, i aquests segurament que han contemplat tot això. Va fer cap als cercles anarquistes, als cercles, no a l'organització, perquè no va arribar a entrar mai, i va passar exactament el mateix. No van expulsar perquè no va arribar ni tan sols a militar amb cap d'ells, però es va donar que no entenia com és que una cosa que ell pensava que era central i importantíssima dintre de les propostes que les esquerres generals havien de fer, no existia ni formulat tan sols com a teoria. Sí que hi havia gent que n'havia parlat, però n'havia parlat i no ho havia situat al centre. Ell va començar tot un procés que el va portar precisament a començar a construir tot unes teories que l'any 50, per exemple, va veure que ell tenia un reflex a Alemanya, sobretot, i a altres llocs d'Europa, a París, per exemple, i va començar, diguéssim, a situar el seu projecte. La seva ecologia era una ecologia social perquè ell defensava que, evidentment, només un canvi de totes les relacions socials, evidentment amb un canvi important de la base econòmica, podia portar precisament a una revolució, en aquest cas que ell anomenava verda. Totes aquestes paraules que després s'han utilitzat i que Iniciativa, que he dit abans, el que ha fet ha sigut utilitzar-les però buidar-les de contingut, igual que molts altres partits verds de la resta d'Europa, van ser formulats per ell. I sobretot a partir d'una obra que es diu L'ecologia social, que no s'ha traduït al català i potser no hi estarà mai. Hi ha una traducció en castellà que també és pràcticament complicada de trobar, però bueno, es pot descarregar d'alguns llocs. I a L'ecologia social el que defensava era que l'empoderament social s'havia produït a partir de la dissolució del poder dintre d'una societat ecològica i dintre d'una societat amb unes relacions socials col·lectivistes, completament, o socialistes, l'anomena de diverses formes, completament allunyades del model capitalista que estava desenvolupant. Això era, en aquell moment, ser un absolut marxià dintre del seu voltant, rebutjat pel marxisme més o menys, diguéssim, establert, però també per aquell que era més o menys alternatiu i rebutjat també, i de forma clara i rotunda, pels anarquistes que hi havia. Havien passat pràcticament 15 anys, però el rebuig era igual de dur. Però bé, Bookchin va continuar i va començar a fer coses
perquè era una persona que defensava que no podia existir la teoria sense la pràctica. I per tant, va començar amb allò que hi havia a treballar. I allò que hi havia, doncs, era la possibilitat de construir cooperatives, construir bars socials d'associacions de veïns, construir tot allò que es va donar que li permetia crear allò que no podia fer a partir de la gran revolució que havia d'arribar, però que mai no arribava, però sí que en el seu dia a dia s'anava concretant. I per això, doncs, a partir precisament d'un reapropiament, sobretot de la ciutat, que és la seva segona idea, i per això el situarem aquí, passava a tenir ben clar al seu cap que allò que calia fer era, d'alguna manera, reapropiar-se de la ciutat a partir de, no la participació, que és un concepte que mai, bueno, que utilitza però que no és allò, sinó a partir precisament de la presa de posició dintre d'aquesta ciutat, a partir de les aliances amb tots aquells i aquelles que d'alguna manera el que estaven proposant era coses semblants, no iguales, perquè també pensava que precisament amb la diversitat hi havia la possibilitat d'encarar els errors i passar a substituir-los per alguna cosa que s'adequés a la realitat. Butchin va anar evolucionant les seves idees i més o menys el 71-72 va ja construir una mica allò el que podríem anomenar el corpus teòric, però sempre pràctic, en aquest cas ja, del que era el municipalisme, ell va anomenar així, municipalisme llibertari. A Londres, un altre senyor que es deia Colin Ward, el va anomenar d'una altra manera, va dir l'apropiació de la ciutat. I uns anys abans, a París i per mitja Europa, Ivan Illich havia utilitzat altres paraules per referir-se a coses semblants. Què volia dir això de la reapropiació de la ciutat? Pues l'espai on se vivia tenia grans possibilitats de transformació i no podia deixar-se en mans dels governants, ni que, encara que aquests fossin democràtics. I per fer això hi havia d'haver, evidentment, un conflicte. El conflicte era l'única forma d'avançar, però aquest conflicte suposava alhora una apropiació de la ciutat per part dels seus habitants. I aquí volia dir per part de tots els seus habitants. En termes d'això van passar moltes coses, però una de les coses que curiosa, com a mínim, que li va semblar que el va sotragar una mica, va ser que el 1965 a Amsterdam va començar un fenomen que va passar a anomenar-se Provo. Us sona el nom? Els Provos es van dedicar, bé, primer feien happenings, era un grup d'artistes universitaris que feien happenings en un parc, no més que això. Però aquests happenings van començar a tenir incidència precisament dins del seu voltant. Fent una mica de conya, si miram tres referents, no sé si els així, però bueno, tres senyals d'Amsterdam, quins marcaríeu com a tres coses que quan parles d'Amsterdam tens al cap? Quines tres coses hi ha? Bicicletes, no? Una? Sí o no? Bicicletes i bicicletes que avui no són gratuïtes, però que durant molt temps han sigut gratuïtes. L'Ajuntament ha tingut durant moltíssim temps un parc de bicicletes gratuïtes i que ara, amb model capitalista, s'ha exportat a la resta del món. Bicing i històries d'aquestes a aquests llocs. Però bicicletes, quin altre? Porros, marihuana i... No? És a dir, una possibilitat de consum de substàncies estupefaents no legalitzades a altres llocs de forma... no pública, però sí legalitzada. I tercer, i situem-nos al moment, perquè dic al moment perquè ara estem dintre d'un altre debat, però al moment, 1965, una regularització de la prostitució que es produïa dintre de la ciutat. ¿Vale? Pues bé, aquests tres fenòmens són conseqüència d'una gent, bé, això estic fent terrorisme ideològic ara, però en bona part són conseqüència d'una gent que no pretenia construir cap ciutat, fent happenings. Quins happenings feien? Doncs un d'ells consistia en pintar les bicicletes d'ells, que eren universitaris, que anaven en bicicleta, de color blanc i deixar-les lliures per dintre de la ciutat. Això va fer que no res. Però van anar passant cosetes, que ara explicaré, i aquest acte es va començar convertint en un símbol. I el símbol va ser precisament la bicicleta blanca aixecada així,
com a arma de guerra, perquè ells van dir que la ciutat havia de ser per la bicicleta, no pels cotxes. Va haver un enfrontament. Això va ser un procés d'evolució. A partir dels happenings que es feien pintant les bicicletes, van passar a fer això i van passar a fer una cosa que fa uns anys aquí es feia, ara vull dir aquí a l'estat espanyol, que es deia massa crítica, que era prendre les ciutats amb bicicletes. Van passar a fer això. Això va generar un conflicte. I el conflicte l'estat el va solucionar, com sempre fa, enviant la policia. La qual cosa va fer que el moviment cresqués una mica i aleshores ja no van pintar les seves bicicletes. Van passar a pintar totes les bicicletes que trobaven. En la qual cosa era molt complicat, diguéssim, per la policia saber quins eren aquells sonats que estaven pintant les seves bicicletes per fer massa crítica. I a poc, cada nit sortien, pintaven més bicicletes, i una determinada gent va decidir que, ja que hi havia tantes bicicletes, doncs que tampoc no tenia per què ser la pròpia el que s'utilitzés, van començar a pintar més bicicletes i cada cop hi havia més bicicletes pintades. Allò que ens reunien hi havia una estàtua d'un colonitzador holandès i un dia van decidir tirar a la terra. I aquí van generar un conflicte terrible. Van tornar a enviar la policia, van tornar a créixer, perquè cada cop eren més, els happenings d'aquest moment, a l'any, ja reunien més de 1.000 persones cada dissabte. I al tirar l'estàtua a terra, després d'un acte, diguéssim, de presa de possessió de la ciutat, de dir, aquest senyor no volem que sigui aquí, ho ha decidit l'Ajuntament, per què? Si tots els que estem aquí estem en contra que hi sigui, tirem l'estàtua a terra i s'acaba, i es va tirar a terra l'estàtua. El conflicte va continuar creixent, i com que ja tenien una massa crítica suficient, quan van saber que la reina d'Holanda, no sé si devia ser reina en aquell moment, s'havia de casar amb un alemany que venia d'una família amb un passat nazi, això ja va ser la bomba detonant. Van dir, doncs no es casarà. No només no es casarà, és que no volem que caigui reina. I aleshores a Amsterdam va haver un conflicte duríssim que va unir i arreplegar milers i milers de persones el dia del casament d'aquesta senyora, que li va passar, no havia passat mai això, però va passar que doncs, hi havia un conflicte, però un altre tema, de bicicletes i no sé què més, i que va acabar amb un conflicte social terrible. Terrible vull dir perquè va haver més de 1.000 detinguts, la policia, l'exèrcit va sortir al carrer, i això ho van aconseguir aquesta gent partint de fer happenings, no tenien aquesta intenció. Butchin va observar això i va dir, aquesta gent està prenent la ciutat, està decidint un munt de coses damunt d'àmbits que no els hi tocarien com a tals. Per tant, amb el conflicte, allò que posaven com a base de funcionament, està fent que molta gent, perquè aquí ja no hi havia només els universitaris, aquí hi havia els veïns del parc on hi havia l'estàtua, gent que deia que sí, que tot el centre de la ciutat havia estat lliure de cotxes, és a dir, moltíssima més gent, si no haguessin sigut milers. De fet, van acabar presentant-se les eleccions municipals. I el 1966 s'han presentat a eleccions municipals, era una colla de gent de la universitat que tenien 21 anys i que tenen unes idees completament fora, diguéssim, del sistema d'aquell moment. S'han presentat i van tenir representació. I aquesta representació va fer un pacte de govern fins i tot amb els socialdemòcrates que havia a Amsterdam i el programa seu va ser que hi hauria bicicletes gratuïtes, que la prostitució seria regularitzada perquè no volien que es continués explotant a les dones, ja dic que aquest debat és el 1966-65, no d'avui, i que alhora volien espais on poder consumir, perquè una de les coses que es feien els happenings aquest era consumir marihuana a l'engròs, i que la consum de marihuana havia de ser regularitzada perquè pensaven que no era més dolenta que l'alcohol, que sí que estava regularitzat. Bé, eren tres coses, no? Però Butchin, veient que els provos aquests, que eren una colla d'allò, havien fet tota la història aquesta, em diu, hosti, doncs realment hi ha possible... No va ser aquest l'únic detall. Butchin es va dedicar durant pràcticament 10 anys a analitzar què havia passat abans de la construcció de l'estat liberal dintre d'Europa. I es va donar d'una cosa, que és òbvia per qualsevol historiador, però és que en bona part l'Europa d'abans dels estats liberals no estava basada en estats. Això ho sap tothom que estudia història, però que els municipis tenien un grau d'autonomia moltíssim més elevat del que van tindre després. Com a exemple, hi ha una explicació històrica d'una part del carlisme, sobretot de les famílies de segona fila, que diu que precisament el carlisme neix sobretot a les Terres de l'Ebre, és una tesi del Sánchez Cervelló, professor de la URB, però de molta altra gent també, que neix a les Terres de l'Ebre en bona part amb les famílies de segona línia, perquè són famílies que no són ni de Déu, pàtria i rei,
Bé, va anar ben a missa també, però no són dels més durs amb això, sinó que són senzillament que al moment que l'estat liberal s'estableix desapareixen, entre altres coses, els boscos comunals, que pertanyien en propietat als municipis, i al desaparèixer els boscos comunals hi ha una importantíssima part de població que es queda sense mitjans de supervivència. I què passa? Pues que la gent troba en aquell moment, hi ha gent que s'està enfrontant a l'Estat evidentment per fer-la encara més faixa del que era, que són els carlins, i s'afegeixen al carlisme. I les segones famílies de Serres de l'Ebre, carlines, són unes famílies molt flipants, perquè són, no és que no s'aclarissin, però tenien, van ser carlines, després van ser els primers nuclis que van acabar creant, sobretot a Flix, per exemple, la CNT quan se va crear, i són les primeres famílies que acaben creant els primers nuclis catalanistes de les Terres de l'Ebre, sobretot al voltant d'Unió Democràtica. Com veieu, no importa massa la ideologia, sinó que importa és que hi ha un enfrontament en aquest cas amb l'Estat per tal de recuperar una cosa que era dels municipis i que va ser arrebatat als municipis. Putin veu que aquest procés se dona a tota Europa, no només a l'Estat espanyol, no només als països catalans, sinó que la despossessió del poder dels municipis el que fa és acabar construint uns estats que deixen sense efecte doncs, moltes de les coses que els municipis tenien fins a aquell moment. I ell reivindica el municipi com a àmbit de, sense renunciar a la resta, és a dir, no és que digui el municipi punt final, però diu municipi és un àmbit que dona fruits amb la seva gestió i autogestió avui, que a més no cal tenir el poder per dominar a vegades i per treballar al seu interior, que a més dona capacitat, ens dona capacitat per crear xarxes econòmiques separades directament de consum, de producció, separades directament d'aquelles que crea l'Estat o que crea el poder econòmic de cada moment i que per tant ens permet fer ja el que ella anomenava la revolució. Colin Ward, que és un altre llibertari, radical d'esquerres anglès, diu que parlar sempre d'una revolució que no arriba acaba creant dos tipus de persones: els frustrats, que acaben abandonant, i aquells que no es frustren, que acaben sent cada vegada més intransigents amb un pensament que situa la revolució allà dalt de tot i un dia o altre algú hi arribarà. I en contra d'aquest pensament de Colin Ward, Butchin el que diu és que hi ha àmbits on la revolució és possible fer-la, però que clar, cal ser atrevit. I per ser atrevit cal senzillament fer coses. I per això defensa tots els àmbits de cooperativisme, de grups de consum, de producció ecològica, de la producció ecològica integrada, és un dels conceptes que ell utilitza, que després aquí ha arribat de formes diverses i diferents. I situa també la forma de funcionar i d'organització de tot això per tal de poder arribar a aquesta revolució amb una base que és assembleària. No pot haver la delegació només que en aquells casos en què és imprescindible, és a dir, quan dos assemblees passen, diguéssim, a parlar i per motius del que siguin no hi pot haver participació de cada una de les persones. Per tant, aquest centre assembleari passa a ser un dels punts bàsics de la seva proposta. Butchin proposa les seves idees, quan les tenen molt formulades i avançades, a diversos llocs. Hi ha una trobada, per exemple, el 1986 a Lisboa, del que anomena el municipalisme llibertari, i tot el món llibertari diu que allò és una merda i que és una forma de trair tot el moviment i és no sé què més. Proposa les seves mateixes teories a bona part dels marxistes revolucionaris dels Estats Units i diuen que allò és no res. Proposa les seves teories ecologistes organitzats com a tal, per exemple, té contacte amb els verds alemanys i els verds alemanys s'ho miren des de lluny i no sé què més. Però paral·lelament, al seu voltant, la realitat, diguéssim, passa a existir. Ell és de Vermont, a Vermont acaben presentant-se les eleccions, els verds de Vermont, això és la part final d'un procés, i acaben tenint dos regidors, però paral·lelament han construït tot un àmbit de relacions que té mitjans de comunicació, tenen de fet dos ràdios, una televisió comunitària, tenen grups de producció, tenen grups de consum, tenen tot allò que porta que acabin estant dintre l'Ajuntament. I des de l'Ajuntament, evidentment, el que fan és apretar per tal de transformar moltes de les coses que hi ha, donant poder al municipi tant com és possible i mirant de tirar endavant.
Per què he explicat tot això del Murray Bookchin? Pues perquè Murray Bookchin avui està mort, ja? I per tant ja podem oblidar el nom i tal, però Murray Bookchin és l'inspirador, i aquí sí que és així, de D'O'Callaghan, quan està a la presó fa uns anys i fa un gir dintre del seu pensament al voltant del Kurdistan i pensa que tot allò que han fet amb el PKK està molt bé, però que no pot ser que tants milions de persones esperin la constitució de l'estat kurd lliure i mentrestant què? Doncs bé, mentrestant què està passant avui? A Rojava, les teories i les pràctiques del municipalisme llibertari del Bookchin han passat a ser la forma central, tot i que no l'única, de revolució, diguéssim, portada a la pràctica i tirada endavant. I evidentment dic que no l'única, perquè hi ha altres formes revolucionàries que es donen allà, però una de les formes bàsiques és aquesta, que inclou, dintre d'un àmbit evidentment diferent al nord-americà, però la participació del feminisme com a centre també de les assemblees, que és una de les propostes que ell sempre defensa fins al final, que inclou la connexió entre múltiples formes de cooperativisme, de producció, de consum, i que acaben doncs, constituint una societat que s'autodetermina i funciona com a societat lliure perquè ho ha decidit directament, no perquè li ha estat atorgat, diguéssim, pel reconeixement internacional, tot i que evidentment tampoc posa en dubte el fet de que s'acabi constituint un estat. És a dir, que d'alguna manera situa la independència amb allò que es fa i no amb la declaració final que es pugui acabar fent. Aquí tenim molts altres grups i gens que sense estar inspirats directament per Bookchin n'utilitzen una part de les teories i no m'estendré allargant, però bé, jo sempre cito un exemple que és un exemple que a més està aquí a la vora i que, perquè suposo que no tenen grup de comunicació, doncs no ha arribat a ser internacionalment conegut. Però la Serra d'Almos és un exemple claríssim d'autogestió municipal davant d'un espai on no hi havia ni tan sols municipi. I que l'última cosa que han fet ella ha sigut tenir representació a l'Ajuntament de Tivissa. La Serra d'Almos, per feina dels veïns col·lectiva, va fer la xarxa de clavegueres, la primera piscina municipal de tot l'àmbit del seu voltant, tenien necessitat d'un espai per fer festes i hi havia una casa buida al mig del poble, la van acabar de tirar a terra i van construir un espai que es diu La Bolera, tot i que avui no és massa utilitzat, i després de 15 anys va aparèixer un propietari de Barcelona i va dir, això és meu, i li van dir, pues vine a buscar-ho perquè evidentment no t'ho pensem donar, això és de tot el poble i ens ho quedem. No hi ha cap mena de papers que dictamini això, però l'ús directament ha portat a això. El bar de la cooperativa s'obria de forma rotatòria entre els veïns de la Serra, bueno, un munt de coses més que no caldria explicar si hagués això un equip de comunicació que expliqués aquestes coses de la Serra d'Almos, que és un exemple que tenim aquí al voltant, que no té ajuntament perquè depèn del municipi de Tivissa, però sí que té poder perquè els veïns i veïnes van decidir que el tenen i l'exerceixen. Però igual que això, en alguns àmbits també ho han vist. O sigui, de fet, l'arribada de les CUP, de les CAP, també de moltes propostes de bona part d'en Comú i de moltes altres d'aquestes propostes municipalistes suposen un canvi important dintre de l'espai on estem. Fins al dia d'avui això no existia tal, amb aquestes dimensions, i avui sí que existeix i avui suposa una forma d'enfrontament important precisament amb aquest poder de l'estat espanyol en aquest cas. O el mateix exemple del Figaró Montmany, que avui ja no és tal com era fa uns anys, però que sí, amb el tema del pressupost participatiu i la participació del veïnat per tal de dir les coses, doncs, ha portat a la pràctica moltíssimes d'aquestes teories que, com deia al començament, tot i que no hagin sigut la genealogia que ens ha portat a on estem, sí que són un evident precedent, sobretot quan ens emmirallem segons quines coses internacionals que acabem veient que
tenen com a referent directe precisament aquest que proposava moltíssimes de les coses que dintre del nostre àmbit estem portant endavant de forma clara molts i moltes dels que estem en aquest cas dintre de la CUP. Jo em sembla que acabo aquí perquè ja he fet la meva mitja hora, no? I quan acabem la d'allò doncs entrem dintre el debat i continuem amb la LUC. Val, gràcies Jordi. El Jordi i jo ens complementem bé com és la Montse perquè ella explica el marc històric, ideològic, i jo doncs baixo una mica més al que és la nostra realitat i potser els exemples més propers que ell doncs ja ha encavalcat amb mi. Agraeixo a l'Assemblea de Valls que em doni l'oportunitat de poder explicar una mica tot aquest plantejament. Crec que he pogut tenir la sort de viure la institució des de dins i ara fer una mirada des de fora. Llavors, arran de que moltes assemblees començaven a demanar assessorament o d'alguna manera que els hi pogués explicar coses sobre temes de participació ciutadana, especialment durant l'estiu passat, no? Perquè totes les assemblees entraven als ajuntaments i tenien molts dubtes sobre com funcionava tot això. Jo personalment vaig voler fer una reflexió profunda perquè bueno, hi havia aspectes que no m'acabaven de convèncer, no? de tot el que havíem estat explicant fins ara, de tot el que era la participació ciutadana. Llavors, potser molts dels que em coneixeu veureu que he intentat fer una mica de posar en dubte moltes coses també per seguir avançant, perquè creia que des de la CUP potser era un plantejament o hi havia plantejaments que no estaven fent pròpiament com a CUP, sinó que estàvem copiant d'altres organitzacions polítiques que havien treballat amb aquest tema. Llavors, jo a mi m'ha agradat molt, cada cop que m'he trobat amb persones parlant d'aquest tema, posar en dubte moltes consideracions, i és una mica el que faré avui, val? I podeu estar d'acord, podeu no estar d'acord, jo és un, o sigui, són idees que molt sovint vaig llançant a mi mateixa, no? I a l'altra gent, i llavors així d'aquesta manera és interessant, perquè a mesura que vas parlant amb gent doncs també vas arribant a conclusions que bueno, és interessant, perquè així també d'aquesta manera la CUP en aquest sentit doncs podem seguir avançant amb el nostre discurs i amb les nostres polítiques. Llavors, o sigui, jo em posava molt en dubte, o intentava desmuntar, no?, una mica el que fins ara havíem entès, o jo, per exemple, havia entès que era la participació ciutadana, perquè l'Albert Noguera és una persona que insisteix molt en aquest tema. Ell sempre considera que el capitalisme i el sistema institucional al final sempre s'acaba disfressant, s'acaba introduint i acaba arrelant fins i tot en les nostres maneres de fer per despistar-nos i al final desarmar-nos, no? Llavors, hi havia un problema, no?, que tenia aquesta participació ciutadana, que al final s'acabava institucionalitzant i acabava institucionalitzant també els nostres discursos i potser fent perdre una mica el que eren els nostres punts de referència, no? Llavors, per això, doncs, d'aquí tota aquesta doncs, desinfoxicació, no?, del terme que fins ara, doncs, sobretot els màsters, els postgraus o els cursos de les escoles doncs, van explicant el que és la participació ciutadana. D'entrada, no? Quan comencem a plantejar què és el municipalisme, no?, que és on nosaltres doncs, estem representats i des d'on nosaltres estem duent a terme la nostra activitat política, a mi em sorgia una contradicció, i és que parlar de municipalisme per una banda i de participació ciutadana doncs era incoherent, en el sentit de que aquesta construcció social que molt sovint, doncs, sobretot els mitjans de comunicació que van fent del llenguatge, no?, doncs, ha buidat de contingut, que és el que explicava el Jordi Martí, el terme participació ciutadana, no? I des del punt de vista, el municipalisme en si, o sigui, parlar de municipalisme i posar al costat, no?, la paraula participació ciutadana era una incoherència en el sentit que el municipalisme en si ja incluïa en el seu ADN i en la seva manera de fer aquesta forma de treballar participativa o aquesta forma de treballar cooperativa, organitzativa i des de la base. Llavors, aquí jo entenc que hi ha la principal diferència entre el municipalisme i tota la resta. Aniré desglossant una mica el que
tinc ganes d'explicar-vos, sobretot destacant les diferències, perquè crec que potser és una de les millors maneres que es pot entendre tot això. Per tant, gràcies a què han sorgit els moviments, bueno, sobretot l'efecte més de Podem o Barcelona en Comú, no? O aquestes candidatures així més noves, no? Jo crec que ha sigut bo en el sentit que almenys a mi m'ha ajudat molt més a trobar les diferències, no? Buscar quines són les diferències, perquè constantment et trobaves que t'estaven com assimilant o confonent i els deies, no, o sigui, nosaltres no, som una altra cosa molt diferent, no? I per això m'agrada parlar de diferències, no? O sigui, la diferència entre tots aquests moviments, no, que han aparegut ara, que també s'autonomen com a nova política, no, i el que és el municipalisme, des del meu punt de vista és que el municipalisme sorgeix d'aquest... L'exemple que ha explicat ell d'Amsterdam és molt bo per visualitzar-lo i per fotografiar, no, d'on sorgeix el municipalisme. Doncs del treball braç a braç dels ciutadans, de la gent, d'associacions, entitats, que consideren, doncs, que hi ha una feina a fer, hi ha uns reptes a assolir, i per tant la tasca institucional o entrar a la institució els ajudarà a poder aconseguir aquests objectius. Val? Des del meu punt de vista això és el municipalisme, que està a banda del que és els partits polítics tradicionals. La nova política ha sigut una mena de moda, una mena de propaganda electoral, es guanyen més vots, no? Si tu no et dius iniciativa, sinó si et dius doncs d'una altra manera, no? Jo parlo clar, vull dir, si hi ha després gent que se sent interpel·lada així, podem parlar, no hi ha problema, però per exemple, si aquí a Valls, no, a les municipals es va presentar una candidatura que era la candidatura del Ramon Font, no? que es deia Compromís per Valls, bueno, tenia un nom molt llarg, no? Que donava, o sigui, ell es venia com una candidatura de Valls, no? Municipalista, no? Però la diferència és que aquesta candidatura es crea perquè hi ha una estructura burocràtica, jeràrquica, que necessita també unes quotes de poder i va a buscar a una persona en aquest municipi, o sigui, de fet ve de fora cap a Valls i busca i configura i al final, doncs, evidentment, acaba conformant una llista amb gent del municipi, però no sorgeix d'una realitat, d'un treball, bueno, d'una necessitat o d'uns objectius a assolir per part de gent que ja està treballant. Val? És una mica per visualitzar la diferència. La participació ciutadana dins del municipalisme és una manera de fer, com he dit. A més, s'entén, no? O sigui, no com un complement en el que és l'activitat diària de l'activitat política, sinó que contínuament s'estan obrint els debats, es fan assemblees obertes i no només de temes que decideix, en aquest cas, l'equip de govern, l'oposició, sinó que en general és de tot, no? O sigui, es parla des de fiscalitat, a polítiques socials, a temes d'habitatge, que són, per exemple, qüestions que mai s'acaben treballant amb participació ciutadana. Des del municipalisme no exclou cap de les temàtiques, perquè és el treball, bueno, és el treball ADN, no?, que fa servir. En canvi, en la política tradicional o en els processos de participació ciutadana que coneixem, són processos dirigits, o sigui, el govern tria què es porta a participació i que al final el que ha significat amb aquesta perversió, no?, de la paraula participació ciutadana o aquest buidatge de contingut, ha significat una legitimació de polítiques i també el que ha significat ha sigut un silenciador, no?, de moltes associacions, de moltes organitzacions que podien estar reivindicant uns objectius, unes polítiques concretes, però que amb el pretext que s'ha fet participació ciutadana, doncs sí que ha servit per silenciar. I a més, arribant fins al punt de que ha transformat el que hauria de ser una participació col·lectiva, no?, en una participació individual amb el que és el moviment 15M. O sigui, el moviment 15M el que fica damunt la taula és la participació individual de les persones. Llavors aquí també hi ha aquest xoc. L'aspecte que des del meu punt de vista és més important en quant a la diferenciació del que és el municipalisme i del que és la resta d'estructures polítiques, és que d'entrada,
o la participació ciutadana que es fa amb les estructures, bueno, amb els partits tradicionals, no qüestiona en cap cas les institucions. Aquí està, des del meu punt de vista, l'eix central. Nosaltres, moltes vegades, doncs, hem estat parlant de participació ciutadana, de processos, i es poden fer millor, es poden fer pitjor, es poden fer més oberts, es poden fer més transversals, més deliberatius, però en cap cas es qüestiona les institucions que duen a terme aquests processos. Llavors, des del punt de vista de que tenim unes institucions que són tancades, blindades, que no hem d'oblidar que no són les nostres institucions, no les hem de fer nostres. Són unes institucions capitalistes que ha creat la burgesia i que, per tant, no tenen res a veure amb nosaltres, no? Doncs, estem acabant fent una participació institucional. Llavors, aquesta és la meva crítica principal a tots els processos de participació ciutadana que es fan arreu i que principalment va ser el tripartit amb Iniciativa i després des de l'Autònoma i des de l'IGOP que s'han extès i que han anat extenent aquest pensament i aquesta manera de fer en quant a participació ciutadana, que és una participació que pot ser de millor o menor qualitat, però en cap cas està qüestionant aquestes institucions. Llavors aquí hi ha un xoc de trens, perquè en el sentit de que si volem atorgar, no, aquest poder al poble, aquesta presa de decisions es faci des del poble, no es podrà fer mai des d'unes institucions que no ens alliberen, no, sinó que cada cop més ens separa la classe política de les classes populars. Jo crec, o jo poso molt en dubte, o poso un dubte damunt la taula, que crec que, per exemple, en aquest aspecte, des de la CUP encara tenim molt de camí per recórrer, tenim molt de recorregut per poder seguir reflexionant i aprofundint com qüestionem aquestes institucions. Perquè hi ha un risc molt elevat de que ens institucionalitzem. I llavors això, el Carles Riera, que és un altre company que també va parlant d'aquests temes pels mons, ho diu molt clar, no? Que la institucionalització de les candidatures municipalistes és la nostra mort. Ell sempre qüestiona molt que ens posem contents el dia de les eleccions quan entrem a les institucions. Val? Perquè ell creu que com més endins estem, no? Vull dir, més tocats de mort estarem, tenint en compte que sí, la institució ens absorbeix, no? I ens acaba desarmant o eliminant des del carrer. Evidentment, és molt positiu entrar en les institucions sempre i quan tinguem molt clar que les hem de qüestionar, hem de buscar les fissures, que les hem de desestabilitzar i, sobretot, és molt important que les haguem de desobeir. I aquí, en aquest punt, jo sempre també poso damunt la taula el fet que sí que tenim molt clar el fet de desobeir les institucions de l'estat espanyol i ho estem fent amb moltes mocions i molts plantejaments a nivell d'alliberament nacional, però ens costa molt desobeir les institucions en el moment que nosaltres tirem endavant les nostres polítiques. Que jo sàpiga, i si algú en sap algun més, li agrairé molt que m'ho digui, l'únic ajuntament que ha desobeït la institució com a tal ha sigut l'Ajuntament d'Arenys de Munt, quan van municipalitzar la llar d'infants, que van necessitar contractar personal quan en aquell moment, doncs, no es podia. Això és qüestionar la institució i transformar-la per arribar a assolir i a complir, doncs, amb unes necessitats. També en el fet de posar damunt la taula els dubtes que a mi em generen moltes maneres de fer, és, per exemple, si posem en qüestió que la CUP pugui arribar a fer unes primàries per triar uns càrrecs electes, quan el municipalisme d'entrada ja té totes les seves eines en tot el seu desplegament, perquè de per si les coses ja es fan assembleàriament, es fan de manera oberta i de manera participativa. Les primàries és un mecanisme per un partit convencional que d'entrada pren les decisions de forma tancada i en aquest moment escull l'eina que signifiquen les primàries per fer una obertura i poder deixar que les seves bases, doncs, puguin participar d'això. Però des del punt de vista de si la CUP constantment és una obertura, és un qüestionament, eh? Si realment les primàries
és que ens estem... O sigui, jo crec que constantment, moltes vegades, no, com que estem molt a prop, no, de moltes maneres de fer, és molt difícil mantenir els punts de referència. No? Llavors, moltes vegades ens semblen que algunes postures properes doncs, ens poden servir a nosaltres, però llavors és important qüestionar-nos, o sigui, pot ser que estigui bé o estigui malament, jo no estic dient que estigui malament, però qüestionar-nos si realment entra dins de la nostra manera de fer o no. Llavors... Més enllà de la crítica principal, el fet de si qüestionem o no les institucions com a municipalisme, llavors després està la formulació que es fa del qui, no? I la diferència de si el que nosaltres decidim és vinculant o senzillament és una consulta. I això ho lligo amb el fet de que parlava el Jordi de l'autoorganització de la gent. Què vol dir això? Des del municipalisme, moltes vegades es cau en l'error de proposar plans de participació ciutadana sense proposar un programa o plans per l'autoorganització de la gent. El que ens passa és que ens centrem molt en com des de la institució podem tirar el poder cap enfora, però quan tu tires el poder cap enfora te n'adones que no hi ha ningú. Val? Llavors, per això és molt important tot el que explicàvem d'autoorganització de la gent, construcció d'alternatives, construcció de cooperatives, organitzacions. Per exemple, la jornada que es farà el 7 de maig, que està organitzada per, bueno, per la turba, no? de desinstal·lat del capitalisme, em sembla que es diu això, és una jornada molt interessant per veure com gent que té una necessitat, per exemple, de tenir llum, de tenir xarxa telefònica o de tenir un banc, no? S'autoorganitza, no li agraden les fórmules convencionals o capitalistes que hi ha, s'autoorganitza i forma la seva pròpia iniciativa i fa o suggereix a la resta de persones que també s'hi sumin al projecte. Això és autoorganització. I exemples com aquests... Que potser són més a nivell sectorial, no? S'haurien de donar als municipis perquè quan tu des de les institucions puguis aconseguir un poder, el llencis a la ciutadania i la ciutadania tingui aquesta capacitat per poder gestionar aquest poder. No? És donar aquest poder real a la gent, perquè al final el que vol el municipalisme és que les persones resolguin els seus propis assumptes i les persones puguin acabar de decidir. El sistema o el capitalisme o la institució que tenim actualment és evident que el que fa és anul·lar una mica la capacitat política de la gent. De fet, el capitalisme ens ocupa la nostra vida en anar a treballar per guanyar diners i després en anar a consumir. Vull dir, el temps lliure que tenim ja s'ocupa el capitalisme de que no el fem servir ni per autoorganitzar-nos ni per fer activitats doncs, que signifiquin la transformació social dels nostres pobles i ciutats. Per això, i aquí en aquest punt m'agrada parlar de Foucault, jo mai dic noms de gent, però aquí sí, és important no fixar-se, no, en ell. Foucault parlava de la xarxa de micropoders, no, que en la nostra societat doncs, són tot micropoders que ens van controlant, ens van anul·lant o ens van dirigint cap on hem d'anar pel fet de que nosaltres no visualitzem quin és l'enemic comú a tenir i per tant no el podem combatre, no? Llavors sempre, si volem arribar a un objectiu, són moltes petites peces les que hem d'anar movent i moltes vegades no és només una peça, no, la que hem d'anar a combatre. Llavors, moltes vegades no sabem, o sigui, és molt difícil de veure o d'entendre fins a quin punt doncs, allò és el que hem de combatre o no. Llavors, és una mica això. Per tant, el municipalisme entén que les comunitats dirigeixen els seus propis assumptes, que tenen processos de deliberació i també presa de decisions i donen legitimitat a les assemblees, és a dir, el que coneixeríem com un... o el que
les universitats han dit Consell de Ciutat o Consell de Barri, no? Serien les assemblees de barri, assemblees de ciutat, assemblees populars, no? Donen legitimitat a aquestes assemblees i les assemblees són les que al final acaben decidint i acaben resolent els seus assumptes i els governs es comprometen a tirar endavant aquestes polítiques. Això és la... O sigui, si llegiu el Butxin, tot això ho explica ell, no m'estic inventant jo, i es basa sobretot en aquesta legitimitat que tenen les assemblees per poder tirar endavant les seves pròpies decisions i crear aquests espais de ruptura i de no retorn, o sigui, espais de no retorn respecte al que és la institució establerta. Les institucions, o sigui, actualment la participació ciutadana no reconeix la capacitat de la gent per poder gestionar els seus propis assumptes. De fet, jo me'n recordava que sempre quan estàvem, no?, quan hi havia el centre cívic a la vista, nosaltres sempre havíem proposat que el centre cívic fos gestionat per les mateixes organitzacions que l'ocupessin, no? I això, quan anaves a dir-ho a l'Ajuntament, doncs, bueno, o sigui... No entenien que les organitzacions podien fer-se responsables d'un equipament municipal, quan són perfectament capaces de poder tirar endavant el que és la gestió. L'altra diferència clara que es troba és el tema de la professionalització. Val? Llavors aquí ja entrem en l'àmbit públic i l'àmbit privat de les nostres vides. O sigui, en la política institucional i la política tradicional, el poder és un terme mercantil. O sigui, la gent que es dedica a la política és per professionalitzar-se, per acumular poder i, bueno, és capitalista, no? És una lògica capitalista, com més poder tens, millor. Senzillament és això. És un sistema d'elits, perquè també és un sistema molt marcat amb quina posició tu tens dins de la societat i que està controlat per la comunicació de masses i tots ho coneixem i ho hem viscut i ho hem patit en la nostra pell, no?, els últims mesos amb tot el tema de la investidura de Mas. El municipalisme, per contra, s'afronta, o sigui, el fet de tu delegar aquest poder a la ciutadania, tens una pèrdua de poder, no? O sigui, si un càrrec electe que estigui governant i estigui donant el poder o decidint, no?, que les decisions que prengui el Consell de Barri seran vinculants, estàs perdent el poder. Hi ha molts pocs polítics de la classe política convencional que estiguin disposats a cedir aquesta quota de poder. Però aquí és el fet d'entendre la lògica de fer les coses amb un benefici col·lectiu, no? O sigui, això és també l'altre micropoder, no?, de la societat individualista, no?, que fa que sempre fem les coses per un benefici privat. I en tot cas, si jo em faig polític, sempre serà per un benefici privat, val? La classe convencional. Llavors, el que hem d'entendre és que el benefici col·lectiu, no?, a participar d'aquesta vida comunitària, bueno, al final doncs, també tindràs un enriquiment personal, no?, i un bagatge personal determinat, no? Però és aquesta contraposició de la professionalitat i la no professionalitat, i aquí en la no professionalitat sí que cal molta transformació social en aquest aspecte. Transformació social també pel fet de poder participar de la política amb igualtat de condicions. És a dir, que ningú sigui millor que l'altre perquè en sap més, o perquè coneix més, o perquè és president de, o perquè és càrrec de. No? O sigui, ens oblidem la majoria de vegades de deixar participar a totes les mestresses de casa, per exemple, no? O a tota la gent que, bueno, o sigui, tenen el mateix dret i no, o sigui, com siguéssim, no es preparen o no s'estableixen ni es desenvolupen les mateixes condicions perquè tothom pugui tenir aquest apoderament, no?, que era una de les frases principals de la xerrada. Un exemple és que amb tot això del procés constituent, no?, s'està fent com una mena de comissió d'experts, no sé què, no sé quantos, doncs aquí no s'està donant l'oportunitat a tota la ciutadania a que pugui, primer, que es pugui informar, que es pugui formar en què és una constitució, no? O sigui, que tots podem arribar a conèixer com es pot crear i què ens pot convenir.
però bueno, no, o sigui, es considera que hi ha uns experts i aquests experts són els que estan participant, quan en realitat al final doncs, tots, o sigui, ens afecten a la nostra vida i per tant tots tindríem aquest poder, no, de presa de decisions. Llavors, ja per acabar i per ficar exemples concrets, avui és el primer dia que tinc el plaer de poder ficar un exemple molt proper, que és el Reglament de Participació Ciutadana de Guiamets, que el van aprovar la setmana passada. És un reglament bueno, que han estat treballant ells i bueno, o sigui, jo els he ajudat una mica, però l'han fet ells sobretot. I crec que aporta algunes solucions. O sigui, des del meu punt de vista és molt difícil l'ideal, no? O sigui, arribar a l'ideal de municipalisme, de com tu podries governar, és difícil d'arribar. Sí que és important saber quin objectiu tens, marcar-te l'estratègia i intentar anar desenvolupant totes les eines per poder arribar fins allà. Però en aquest moment de transició, doncs, dins de les institucions actuals que tenim ara, per molt blindades i tancades que estiguin, sí que hi ha escletxes, no?, que ens poden ajudar a poder, si més no, entendre quines són les diferències i quins són els objectius. Llavors, el Reglament de Participació Ciutadana dels Guiamets, els elements que conté, que sí que fan doncs, que això sigui ja una mica diferent, no?, de tot el que hem viscut fins ara, és que hi ha una assemblea popular, hi ha una assemblea de poble i el govern es compromet a tirar endavant totes aquelles decisions que majoritàriament es prenguin en aquella assemblea de poble. Això és inèdit perquè fins ara, que jo sàpiga, cap reglament o cap institució es comprometia. O sigui, sempre eren òrgans consultius, que al final qui decidia sempre era l'equip de govern. En aquest cas, doncs és vinculant i una cosa molt important, que d'entrada totes les decisions s'han de prendre per consens. O sigui, totes les decisions dins d'aquesta assemblea de poble s'han de prendre per consens. Això és molt interessant, no?, perquè també és una manera de treballar diferent a la manera de, bueno, de quotes o de lluites, de dir jo voto que sí, tu que no, i a veure qui guanya. No? O sigui, senzillament arribar a transformar el que són les decisions adaptades a tot. De fet, amb aquesta idea també va venir perquè hi ha un municipi al País Basc que es diu Igorre, que està governant l'Esquerra Abertzale, però bueno, també hi ha representants d'altres partits, i totes les decisions del ple es prenen per consens. O sigui, ells van decidir que no votarien mai cap decisió. Si hi ha una decisió que no arriba al consens, es segueix treballant fins que arribi al consens. Llavors això és un exercici assembleari i democràtic doncs, molt interessant. Què més? Hi ha tot el Reglament de Participació Ciutadana, això es basa en una assemblea de poble, una assemblea de barri, que després doncs, sí que ells tenen la llibertat, clar, Guiamets és un municipi molt petit, però tenen la llibertat de poder constituir grups, no?, assemblea de dones, assemblea de joves, i al final és això, no?, donar el poder al poble i dir, val, quina assemblea de joves, quines polítiques de joves voleu, són aquestes les polítiques que voleu, si majoritàriament es pren aquestes decisions, el govern es tira endavant. No? Per això llavors és important, no?, el que dèiem, si tu constitueixes tots aquests òrgans, no?, doncs llavors la ciutadania ha d'estar preparada per fer-ho i ha d'estar organitzada. I llavors per això tot el tema de participació individual és, a mi personalment em grinyola molt amb tot el que és l'autoorganització en el sentit de poder decidir les coses col·lectivament i no, mira, jo perquè em ve de gust participo d'això i prenc la meva decisió sense darrere haver hagut doncs, tot una transformació d'aquesta decisió, no? Perquè si tu vas en representant d'un col·lectiu vol dir que allò ja ha estat treballat i està pensat per moltes persones. Què més? Ara ja me n'he anat una mica del tema. Val. Llavors, més enllà de l'exemple aquest de Guiamets, que hi ha més cosetes, però ja són de menor importància i una mica avorrides, no? El tema aquest, sobretot, m'agradaria incidir en la qüestió de la participació igualitària, que ningú hagi de destacar
per raó de l'altre. Llavors, la participació de Bookchain, que també és un tema que crec que és important que posem damunt la taula, fa que elimini els personalismes i els lideratges carismàtics, sí, precisament ho diu amb aquestes paraules. Jo crec que això és molt important també pel fet de qüestionar-nos com a CUP si realment els lideratges carismàtics ens aporten més o menys, o perquè després passen coses. Llavors és important, si més no, reflexionar-hi de quina utilitat ens donen al final i en benefici de què i per quines lògiques dominants estem posant damunt la taula tot el tema dels lideratges carismàtics. I ja està. Sobretot sí que m'agradaria acabar amb el tema de capgirar aquesta correlació de forces, capgirar-la tenint en compte que les institucions les hem de qüestionar, que és un exercici que des del meu punt de vista tenim molt de recorregut, perquè o sigui, jo, per exemple, sí que sé que he de qüestionar la institució, però no sé com ha de ser la institució que jo proposo. Vull dir, sí que m'imagino, però no he treballat mai amb una taula, amb un col·lectiu de gent, de dir, vale, o sigui, volem qüestionar aquesta manera de prendre decisions, però com hauria de ser l'Ajuntament que jo proposo? Jo no ho sé, llavors, clar, sí, puc qüestionar la institució, però clar, també vull tenir la resposta. Llavors, llenço idees per seguir treballant. I sobretot treballar la cultura autogestionària, que sí que ha de formar part de l'imaginari col·lectiu, del fet de que hi hagi molts espais d'autonomia, hi hagi molts espais de construcció social, construcció política i construcció econòmica. I en aquest sentit, una cosa que em semblava molt interessant, el Carles Riera, que a mi em va fer reflexionar molt, ell ens feia la crítica a la CUP de dir, per què us entesteu en ficar sempre les millors persones a dins la institució quan les millors persones que teniu haurien d'estar fora creant aquests espais d'autonomia social, política i econòmica? I llavors aquí ja deixo la meva intervenció. Perdona. Vols que... Bueno, jo tinc una pregunta referent al tema aquest que hem comentat una mica del temps lliure, no? De que vivim treballant i l'altra part del temps l'hem de dedicar a consumir, i relacionat sobretot amb la institució, no? Ara hem viscut un procés bastant gran d'institucionalització i crec que la CUP encara no ha resolt, o moltes candidatures municipalistes no han resolt el tema de que estem vivint en un món capitalista, estem jugant amb les seves normes, però alhora volem implantar el nostre model, no? I això porta a equívocs de que estem a les institucions, hi ha candidatures que creuen que hem de tenir un treball remunerat per ser-hi, per poder-les canviar, per tenir les mateixes oportunitats, per poder combatre el seu model, i gent que pensa que no, que precisament la base del municipalisme també és un treball en benefici comú i que per tant no, la gent que està a les institucions no hauria d'estar cobrant precisament per aquest procés de professionalització. Llavors és complicat, no?, gestionar, voler transformar o destruir una institució quan alhora no estàs en les mateixes igualtats que aquells que estan jugant el joc de la pròpia institució. No sé si s'ha entès més o menys, però bueno, era una reflexió que no sé si hi ha resposta o no, però... Bé, resposta n'hi ha moltes, no? Perquè està claríssim que allò que estem fent ara és una absurditat, diguéssim, majúscula. Estem fent com a 20 coses alhora, que en bona part, aquestes 20 coses, n'hi ha 19 que no porten a cap dels nostres objectius anteriors a estar a la institució. I perquè, clar, la institució requereix una especialització, i aquí està l'absurditat, per tal de eixamplar els seus límits, que és allò que busquem. Però buscant aquest eixamplament de límits, aquest acabament, diguéssim, de corrupció, aquest munt de coses
que estem fent, que jo no recordo cap Assemblea Nacional de la CUP ni pràcticament de cap moviment social, tot i que és una cosa que segurament sembla estrany, que es decideixi que un dels principals objectius nostres sigui perseguir la corrupció. Tot i que això és una cosa, diguéssim, que ja queda com assumida, però estem... jo parlo a nivell del que fem a Tarragona. Ens passem hores i hores i hores i hores llegint un munt d'expedients de milers de pàgines per tal de localitzar alguna cosa que sabem que hi és i que a vegades acabem trobant. Però això, diguéssim, no comporta cap mena de transformació, no comporta res d'allò que hauria de suposar precisament aquest estat dintre de la institució per transformar coses. I al mateix temps omple tot el temps que tenim de no res. No? És absurd realment. Clar, podríem dir que és una espècie com a d'inversió de futur, però això sí que és una autojustificació en bona part, perquè no sé, el futur dintre de molts dels moviments on estem és aquí, no està a no sé on. És una gran paradoxa, i potser dient-la també, doncs... Sí, bueno, com deia el nostre amic, les nostres contradiccions seran les nostres esperances. O sigui, quan em referia que tenim un llarg recorregut en aquest sentit, o sigui, són totes aquestes contradiccions que tens al dia a dia i que crec que s'han accelerat pel fet d'haver entrat en massa a les institucions. Val? I jo crec que aquesta és una de les feines o una de les situacions que ens hem trobat una mica fins i tot per sorpresa, perquè ens hem trobat amb això donat i una mica amb els pixets al ventre de dir, ostres, què ens està passant, no? Perquè jo que he tingut també la sort de poder visitar totes les assemblees del camp, tothom està igual i tothom està absorbit, tothom està ofegant i, bueno, vull dir, llavors, jo crec que en aquest sentit, doncs, des de la CUP, i moltes vegades a mi m'agrada dir això, o sigui, ens estem inventant una manera nova de fer les coses, o sigui, nova o estem adaptant altres maneres que ja han existit, però l'estem adaptant a la nostra realitat. Per tant, sí que és nova i que, per tant, és una qüestió d'assaig-error i que sí que hem de provar i hem de reflexionar i, o sigui, potser no, els que ens ho mirem des de fora, perquè els que estan a dins doncs estan ofegats per milers i milers de lectures, no? Treballar molt en aquest aspecte. Llavors, o sigui, jo crec que sí que és molt important avançar i no existe, o sigui, crec que no hem trobat la solució i que hauríem d'insistir una mica més per acabar-la trobant. I segurament en trobarem una i ens equivocarem i n'haurem de buscar una altra i ens tornem a equivocar. Però és que ens estem inventant. O sigui, això no ho ha fet mai ningú. Llavors, no? Vull dir, l'assemblea que vam fer a Sabadell ens ho vam inventar. O sigui, havíem de resoldre un problema i en dues setmanes vam dir, doncs mira, el resoldrem així. Bueno, va sortir més bé o més malament, però ho vam fer. I això és nou i quedarà als llibres d'història. Llavors, per properes vegades, doncs, haurem après moltes coses, això està clar, d'aquests tres mesos de bogeria. Sí, però si no s'ho demanarà. Ah, vale. A veure, està molt bé la crítica que es fa a les institucions, però a veure, les institucions no són ni bones ni dolentes per si. El que és dolent és l'ús pervers que se'n fa de les institucions. És a dir, els partits polítics tampoc ni són ni bons ni dolents. Bé, bueno, sí, esclar, els de dreta són dolents. Però en el fons passa el mateix. És a dir, se'n fa un ús pervers dels partits polítics clàssics institucionalitzats. Perquè, clar, la persona, perquè es fot amb un partit polític, els partits polítics perquè es foten a les institucions. S'hi foten, bueno, no únic i exclusivament, però d'una forma bastant majoritària, per treure'n un profit propi, a nivell personal i a nivell, diguem-ne, col·lectiu com a partit. Per exemple, vull dir,
jo per la feina que he fet professionalment, o que estic fent encara professionalment, vull dir, és un exemple claríssim de l'ús pervers que se'n fa de les institucions. És a dir, jo tinc unes propietats, per tant, si vull treure'n un profit d'aquestes propietats, doncs és, o bé, em foto a les institucions i llauraré en benefici propi, o bé, doncs no m'hi fotré jo perquè queda malament, però ja me'n cuidaré de que fulanito, vull dir, m'arregli els meus problemes personals en benefici propi i amb un benefici totalment especulatiu. Clar, vull dir que en el fons arribes a la conclusió que el problema de tot plegat és la persona. És a dir, la deshumanització de la societat, la deshumanització de la persona és la que està creant tota aquesta quantitat de conflictes que veiem. O sigui, al final arribarem a la conclusió que a Panamà hi estem quasi tots. Val? Perquè fins i tot aquell que porta uns diners en un banc o en una caixa, al final resultarà que aquests diners també estan a Panamà. Clar, llavors, doncs, tota aquesta problemàtica que s'ha fotut a crear, que, bueno, que ve de lluny, i que clar, és el que ens crea totes aquestes contradiccions i totes aquestes històries. No sé, vull dir, ara m'estic enrotllant massa, però no sé si més o menys entès el que volia dir, que el problema no són les institucions, sinó el problema és l'ús corrupte que se n'està fotent de les institucions. Veus, jo no estic d'acord del tot. Que jo no estic d'acord del tot. Perquè el problema no és la institució, però sí l'estructura que té la institució. Que evidentment és una estructura creada per humans que estan allà. I hi ha estructures que són completament recuperables. Això està claríssim. Els ajuntaments tenen una estructura que és completament modelable i que, per tant, pot arribar a... Ara bé, jo em poso en dubte una sèrie de coses. Per exemple, un ajuntament que no va quedar molt lluny, com que no crec algú de Valls, que com Tarragona té 130.000 habitants, diguéssim que depenen d'una institució. Aquesta institució potser realment hauria de tenir una forma molt diferent perquè hi ha uns... Si és que realment el que volem és que tothom tingui la possibilitat de decidir coses. És a dir, si el que volem és el que tenim ara ja ho tenim i ja està. Però hi ha unes quantitats de gent en què l'estructura general hauria de variar, precisament per tal de fer arribar la possibilitat de poder a cada una de les persones. Perquè això del poder popular que anem escrivint per tot arreu i que ningú sap la forma que té, però que en certa manera deu ser el poder del poble, no? El poble que conformem totes i tots, doncs el poder hauria d'estar en mans de totes les persones. Per fer això, l'estructuració ha de ser diferent. I evidentment, això és veritat, o sigui, no cal citar-lo, però bueno, Puigdemont diu, aquests anarquistes que volen destruir la institució com a tal no saben res del món, perquè precisament una de les coses que li passa a bona part és molt seguidor de les teories de Kropotkin i d'allò, és l'adequació a cada un dels canvis que es produeix, a les societats animals, és l'adequació a cada un dels canvis que es produeixen. I el que hem de buscar precisament és l'adequació al canvi que volem produir. I això evidentment suposa un canvi important de les institucions. Jo no desconeixia el reglament dels Guiamets, trobo que s'ha de fer una propaganda d'ell, no és veritat, perquè és igual que el tema aquest que he citat abans de les municipalitzacions d'Arenys de Munt, que va haver un dia que algú les va explicar i van dir, això ho va fer la CUP, i era fortíssim perquè havia passat com a un any i ningú ho sabia. A vegades ens passa, això són canvis estructurals, perquè en aquell cas desobeir l'Arsal
que és una de les coses que tots els ajuntaments haurien de fer ja, i que és veritat que ningú no ho ha fet, i mentre això no passi, aquesta llei no petarà, perquè el PSOE no la canviarà, i mentre aquesta llei no canviï, els ajuntaments com a tals no existeixen, perquè són projeccions d'allò que hi havia abans, quan hi havia possibilitat, per exemple, de contractar gent en funció de la necessitat de personal. Avui això s'ha acabat. Quan s'acaba una plaça no hi ha reposició, i per tant, si aquí és un dia se jubilen tots els conserges dels col·legis, el que haurà de fer l'Ajuntament serà subcontractar el servei. No pot contractar ningú per llei, però això s'ha de desobeir, i ja fa massa que dura aquesta llei, i és veritat, no hi ha casos de desobediència amb aquesta llei. El PSOE va dient que la tiraran enrere i tal. Tornant al que d'allò, jo penso que l'estructura sí que s'ha de canviar, i que aquest canvi ha de ser un canvi radical, perquè comporti una forma de funcionar completament diferent, d'apoderament completament per part de tothom, que això és un altre tema. De part de tothom vol dir que molt possiblement els nostres projectes, tal com els pensem o tal com és d'allò, no serà exactament així. Que això és l'altre tema. El consens comporta això. Però tot això requereix escoles de formació com les que acostumem a tenir en molts àmbits. O sigui, imagineu-vos l'assemblea aquella que vam fer a Sabadell, organitzada pel PP. No haguessin empatat, està clar. No haguessin empatat, haguessin quedat 95% contra el 5%, o bueno, o altres d'allò, però perquè tot i que no en sapiguem molt, sí que la nostra cultura política té un altre paràmetre completament diferent, i clar, el problema està és que aquesta cultura política està estesa dintre d'un àmbit petit, i l'important és contagiar molts més àmbits. I per això és imprescindible utilitzar-ho fora, diguéssim, no de la institució, sinó també fora, diguéssim, del nostre àmbit directe. Perquè bona part de la societat s'organitza d'aquesta manera, encara que a vegades no ho veiem, perquè els claustres de les escoles, les reunions de veïns, tots no, però en molts casos no parteixen del fet que hi ha un que mana i diu jo que ho represento a vosaltres 10 i per tant tinc el vostre vot. I no, o sigui, hi ha un diàleg, hi ha una forma de fer. Això també és institució. Jo tenia una pregunta, bueno, en tenia moltes, perquè és que en la pregunta-resposta sempre te'n surten moltes, però estem debatent, clar, una cosa molt molt complexa, però que alhora ens permet diferenciar-nos del que seria l'esquerra institucionalitzada, que oblida, diguem-ne, el que és tot el debat crític ideològic per acomodar-se a una situació dins el poder, i nosaltres, diguem-ne, rebutgem i continuem debatent sobre això. Un exemple, potser parlant dels ajuntaments, és i la seva anul·lació, per exemple, amb lleis com l'Arsal, és el tema del fet, doncs, que en el cas de que en l'Estat, quan hi ha hagut una greu crisi i, diguem-ne, el seu poder m'ha caigut i la gent s'ha autoorganitzat, és les juntes locals o els comitès de milícies antifeixistes que parteixen del fet local, i la curiositat del cas és que s'estableixen en els ajuntaments perquè identifiquen aquella casa com el Palau d'Hivern aquest que han assaltat i que rau el poder, però que el poder potser no és una idea, és el poder, o sigui, és una idea, però el poder és útil quan s'exerceix, no? El fet d'exercir el poder és el que et dona el significat de la cosa. Segurament, no sé quin seria el nostre paper, sinó que el nostre potser seria entrar, exercir aquest poder, nosaltres anem a... no sé si seria... O sigui, anem a crear poder, anem a fer un procés potser constituent, és a dir, partint del poder que té el poble a l'hora de fer les coses, anem allí amb aquests nous espais de poder que qüestioni aquest poder, i el poble a nosaltres és més fàcil perquè, per exemple, en altres partits de base del Cuber, doncs coneixem a tothom, i clar, coneixent a tothom, doncs estàs lligat que pots trencar molts rols del poder tradicional, de tradició, de dominació burocràtica, de carismàtica. Anem a construir hegemonia, de parlant amb la gent i transmetent un missatge que lliga potser amb aquesta realitat de les persones que la institució no els soluciona aquest problema. Per tant,
és clar, és una reflexió i la pregunta seria, és a dir, més enllà del joc de les eleccions dels 4 anys que estem participant, si nosaltres tinguéssim el poder o haguéssim assaltat aquest Palau d'Hivern, aquest joc de les eleccions, com ho transformaríem això dels 4 anys? És a dir, és evidentment que és un joc que va justificar i a assegurar i a legitimar el que s'està fent. Per tant, què, en el camp, l'àmbit municipalista, és a dir, imaginem-nos, estem en un ajuntament i diem, per tant, això dels 4 anys, això en mi no m'hi va. Què? Clar, o sigui, moltes vegades la pregunta és i com ho faries, no? I què això? I clar, pues ho preguntaria, o sigui, faria una assemblea, no? I decidiríem què, bueno, i ara què hem de fer, no? Vull dir, cadascú pot tenir les seves idees, però les meves idees sense les teves, sense les de l'altre, segurament no, si no és que estaries fent el mateix. O sigui, això moltes vegades també és el que ha dit el Jordi, no? Que hem d'aprendre que si nosaltres estem proposant fer-ho tot per assemblea, fer-ho tot de forma consensuada, no guanyaran les nostres propostes. O sigui, això, o sigui, està clar que si hem d'arribar a un consens ens haurem d'entendre amb tothom. Hi ha d'haver una convivència i això moltes vegades ens costa d'entendre i ens costa d'aplicar-nos-ho a nosaltres mateixos, perquè encara no s'ha donat el cas i mira, resulta que, bueno, no sé, però i sí que fem assemblees obertes relativament pacífiques, però si algun dia arriba una decisió molt important i fas una assemblea oberta al teu municipi i resulta que s'acaba prenent una decisió que tu com a alcalde no hi estàs d'acord, doncs l'hauràs d'executar en el moment que tu has dit que la decisió majoritària serà la vinculant. Bueno, a Califòrnia es va treure els casaments dels gais precisament per això, perquè es va fer una consulta i va sortir que no. No? Doncs llavors... Jo estic d'acord amb això, en cap ni en tu ni en mi. En cap dels dos, perquè... És que si situeu, diguéssim, aquest canvi en un futur, i això no és així. Des de la creació de les caixes, i parlo d'economia només, i d'economia d'estalvi, d'algunes d'elles, 1917, hi ha una vaga general revolucionària i es fa una caixa de resistència, i aquesta caixa de resistència, a través d'un procés complex, acaba en mans d'una sèrie de lladres directament de Terrassa, que constitueixen, amb altra gent, una cosa que a molts anys s'acabarà dient Caixa de Catalunya, i avui és Banco de Vizcaya, no? Però durant molt temps, i durant molt temps vol dir fins als anys 80, més que a vegades la llei de caixes de la democràcia, i enmig del franquisme, les caixes tenien una obligació d'una obra social. I això no havia sigut conseqüència del fet de que Franco fos allò... No, havia sigut conseqüència que la seva creació responia a un objectiu social. És a dir, l'estalvi responia a que una part d'aquest estalvi havia d'anar destinat a un fet social. I en un principi era més important i es va anar reduint, però a Falset, al Priorat, l'única biblioteca pública que hi ha que hi havia, perquè avui ha canviat de gestió, la va crear la Caixa de Pensions. No perquè els de la Caixa fossin bons, sinó perquè resulta que tenien l'obligació, perquè en un principi les caixes tenien això. No és així amb la banca, però el model de caixes era un model principatí, bàsicament, a nivell d'estat espanyol, majoritari aquí, com a conseqüència d'un procés. I aquest procés avui l'estem també vivint d'una forma diferent, perquè ja sabeu com va acabar el tema de les caixes, no? Aquestes reunions de caixes que hi havia gent de Montblanc que cobrava 20.000 euros per 3 reunions a l'any, i gent molt d'esquerres, perquè els capos de les caixes doncs se van acabar, diguéssim, inflant de pasta i, tot i defensar públicament l'obra social, sucumbint a l'última llei de caixes. Però això ho han vist
recentment, és a dir, no fa 100 anys això, però avui mateix, i això és important, o sigui, avui s'està construint una banca cooperativa aquí, que no teníem als anys 70, per exemple. Com 57 és una banca cooperativa, treballadors de Bruguera agafen la seva indemnització, 57 persones concretament, que Bruguera tanca, i en lloc de gastar aquests diners fent una mariscada o fent un xalet entre dos, decideixen crear un banc, una cooperativa de crèdit. I avui COP57 existeix, però també existeix FIARE, i també existeixen altres coses que són diferents però que no són iguals que el sistema, estic parlant només del sistema, diguéssim, de crèdit i del sistema d'allò. Això està passant avui aquí i això és part de la història nostra constitutiva. El casal d'Espertaferro sense COP57 no existiria tal com el coneixem, perquè precisament se va pagar i s'està pagant amb diners d'un crèdit fet a partir de l'estalvi cooperatiu. Estalvi cooperatiu vol dir que tots els socis decidim a on van els diners. I això és una forma d'estalvi que doncs, és minoritari avui, però no tan en cop ha hagut de tancar l'entrada de socis, perquè amb el merder aquest de les preferents, moltíssima gent va dir fora de la banca tradicional i va tindre tanta afluència de gent que ha hagut de dir, ei, màxim d'imposició 15.000 euros. Abans no hi havia límit i que no vingui tanta gent perquè no sabem en què gastar els diners. Tot i així, si mireu el butlletí que publiquen cada mes o cada dos mesos, no sé quan arriba allò, de color groc, els projectes són centenars i tots responen a la construcció d'un espai que abans no existia. Avui tenim 110 o 120, ja, 110 casals i ateneus que han de tindre clar que això existeix. I això no és una anècdota, eh? O sigui, és un fet històric transcendental. Sense tot això que estic explicant, no hi hauria ni CUP ni hi hauria res. Però, bueno, igual algun poble s'hauria presentat la CUP i hauria sortit, però no hi hauria aquest... El que passa és que el nostre moviment respon a una forma de moviment, i estaria bé que ho entenguéssim d'una vegada ja, que no és orgànica. Això és així. O sigui, no perquè jo, que sóc anarquista, ho digui, sinó perquè analitzant els últims 30 anys en aquest país veiem que el moviment tal com s'ha construït ha sigut a partir de l'adhesió, no a partir d'algú que diu ha d'haver una sectorial, això també hi és, eh? No, no sé què, no, o sigui, aquí la gent ha anat creant coses i la cosa bona és que com a mínim des del 1996 no mos matem entre naltros. Abans, si jo era marxista no sé quina tendència i tu eres d'una altra, mos tiràvem pedres o sabates. I avui això més o menys ja no passa, més o menys. Vale? I això és superinteressant. I o avui mateix tenim una forma de governar, i també és important veure-ho, que no està ni a les institucions. Perquè quin partit d'esquerres avui seria capaç d'agafar i treure un decret com els decrets aquests de la pobresa energètica, la sanitària i d'allò, quin partit ho podria fer això? I que quan el PP digués la tiro enrere, la gent se mobilitzés i digués no, si tires enrere això, pillaràs. Que és una forma de ningú, però la pau pot fer. I la pau sí que és conseqüència, evidentment, d'una taja financera i tot el que vulguis, però independentment d'això, la construcció d'aquest contrapoder, això mos ha d'obrir una mica la vista, que el moviment que tenim al davant és molt complex i molt, molt ampli. I les coses més potents que té és que tots els regidors i regidores defensem les mocions que mos porta la PA. Hasta el PP de Tarragona ho defensa, eh? I allò no està al seu programa, no està al seu programa. Però clar, exerceixen com a institució, així de clar. I hi ha institucions que no són l'Ajuntament, que no són el Congrés ni són el Parlament, però existeixen. I a més tenen conseqüències claríssimes i reals. I clar, jo penso que seria importantíssim que això ho analitzés algú més enllà, diguéssim, de les proclames que pugui fer algú des d'una taula d'allò, però la barreja de tot aquest munt de coses és bàsic per entendre on estem.
No, ningú pot, ni Barcelona en Comú pot explicar de si mateix sol, ni la CUP pot explicar de si mateix sol, ni l'esquerra independentista pot explicar a si mateixa sola. Ningú pot explicar de si mateix sol, perquè el que han aconseguit és una interconnexió d'un munt de coses que cadascú treballa al fil a la seva banda i d'allò, però que la interconnexió hi és. I això és la cosa més potent que tenim avui. Ara, com evolucionarà això és molt complicat de veure i conèixer-ho. Xarxa de microcontrapoders. Sí. Una cosa que m'he oblidat de dir, que crec que no ha aparegut prou i sí que és important que us n'aneu amb això cap a casa, que per això que tu deies, no? Què fem? No? Sí, crec que és molt, molt, molt important i al final jo sempre acabo arribant a aquesta conclusió que la base de tot és l'educació. Val? O sigui, per tant... digue-li sistema educatiu, digue-li educació no formal, digue-li formació de totes aquestes microcontrapoders que tenen això, però és superimportant, perquè si no tenim aquesta formació, aquesta educació, si no anem empoderant a la ciutadania, no, llavors no pots decidir si pots votar cada 4 anys o si la gent no ho sap, la gent només sap parlar de futbol llavors. L'altre dia hem fet una reflexió sobre això superinteressant també, que era, algú també hauria de fer un estudi per veure, diguéssim, la gent militant dintre de moviments socials, quina relació té als jocs on n'hi ha, perquè al primer no n'hi havia i per tant ningú ve d'això, però quina relació té amb l'educació no formal, que seria la part de l'escoltisme. És brutal, eh? És que és una cosa per caure de cul. Sí. I després analitzem, diguéssim, com educa l'escoltisme, que és a través d'un pensament crític, cooperatiu, col·lectiu, de relació amb el medi. Són tots els principis que defensava, no el Baden-Powell, que també algunes coses, però que defensava la pedagogia llibertària a començament de segle aquí. És que són tots els mateixos principis. Els principis que s'utilitzen a les escoles lliures, que són minoritàries dintre de l'àmbit general, però que hi ha una escola lliure brutal que és el moviment escolta. I després mires la relació del moviment escolta amb tots els moviments socials que tenim, amb tots, vull dir, amb tots, eh? I és una cosa espectacular. Potser això hauríem de reflexionar un dia i veure allò fins al punt que ha arribat i la importància que ha arribat a tindre aquest moviment. Que jo només hi tenia relació perquè mon tiet, perdó, perquè ma tieta cosia els escuts als... Volia fer un apunt respecte al que has dit, Lourdes, de l'educació i sobretot en el cas que heu fet referència dels Guiamets. No conec gaire els Guiamets, però no sé si hi ha gaires que siguin rurals, però l'experiència que jo havia viscut, que d'això hi havia més pobles que anys enrere, es funcionava pel tema de prendre decisions en reunions de poble. Els cacics locals s'encarregaven de comprar voluntats i que el que s'aprovés no els perjudiqués en cap moment. I a veure, amb la manca d'educació que hi havia en molta part de població rural, et trobaves que s'acabava fent sempre el que convenia el cacic. I a veure, ja et dic, em sembla que el Guiamets no ho conec, però Ulldemolins, que sí que ho conec més, han manat sempre els cacics d'allí, la famosa Montserrat, em sembla que és la que estava a agricultura. I a veure, ja ho cobré, em consta que n'hi ha uns quants també de cacics que han vingut fent el que els hi ha donat la gana, Casa Fornet i alguns altres. Llavors, a veure, si no partim de la base aquesta, bé, és molt maco la reunió de poble, però i crec que molts municipis que pel número d'habitants tenien la facilitat de funcionar com a reunió de poble, havien tret precisament de no funcionar així, i aquí em consta que des per aquí a la vora que únicament funciona com a reunió de poble ja se n'han des de l'any 79, sí que no ho han canviat i continuen prenent les decisions com a reunió de poble, però d'altres petits pobles, Forès, Passanant, Conesa, que funcionaven així, ho van deixar de fer per el tema aquest de la influència dels cacics. I a nivell de ciutat, com a mínim en Tarragona, que és el cas que jo conec, els cacics
són uns altres, que són els representants del partit de l'Ajuntament dintre de cada un dels barris, que és qui acaba, sobretot a partir dels 79, acaben dominant les associacions de veïns i descapitalitzant-les de, precisament de gent que el que volia en bona part és participar dintre de la ciutat de formes molt diverses. I això és claríssim, és veritat. Tot i que és veritat també que quan hi ha una reapropiació de l'àmbit més immediat és potentíssima. A Tarragona tenim una associació de veïns que no és revolucionària ni res, però és una gent que ha dit aquest és el nostre barri i anem a reunir-nos per decidir com volem que sigui, l'associació de veïns del centre. I clar, la gent quan decideix això no diu va a posar 40 bars tot seguit un darrere l'altre, perquè la gent viu allà. Hi ha una, diguéssim, una moderació pràcticament natural de dir, bueno, bars que n'hi hagi, però que evidentment que no sigui tal com l'Ajuntament està proposant, perquè ha anat l'associació d'hostaleria de la ciutat i li ha dit volem permís per 40 bars amb aquesta vorera. No? O sigui, que és veritat això que dius, però precisament també perquè qui mana i qui té el poder l'exerceix també controlant els espais aquests d'aquesta manera. Hi ha algú més que vulgui intervenir? Són les 9:20. Us anar plegant. Abans que marxeu, us recordo que el diumenge us hem deixat uns flyers molt xulos a les cadires. Diumenge fem un acte que ens deixa Sergi Saladí, l'alcalde dels Guiamets, el Miquel Parelló, i una de les nostres regidores aquí a l'Ajuntament de Valls pel tema dels requeriments que està enviant l'Audiència Nacional. Esteu tots convidats. Gràcies.